Veurem si Ivan López pot debutar diumenge al migdia al nou estadi davant el Rayo Majadahonda. El lateral dret cedit pel Llevant ha realitzat avui la seva primera sessió de treball amb el Nàstic després de tancar la seva arribada ahir mateix. Una entrada que coincideix amb la sortida d'Otto Cacabatze al futbol suís. Ivan López té 25 anys, 42 partits a primera acumulats i una trajectòria marcada per una greu lesió al genoll que va frenar la seva evolució. Si la salut el respecta, serà intocable a la defensa de José Antonio Gordillo, que diumenge buscarà la primera victòria davant el CUE de la Lliga.